Finalment, com a última qüestió, volíem destacar el treball del nostre grup parlamentari. Jo el primer que destacaria és la capacitat de proposta legislativa que hem tingut en este any. Hem presentat proposicions de llei sobre violència de gènere, sobre la contaminació acústica, que encara que al final no han sigut tramitades, perquè així no ho ha decidit la majoria del Partit Popular, sí que ha suposat posar en la ciutadania un debat que creiem necessari i, des de luego, unes proposicions de llei que també creiem necessàries. També hem fet una esmena a la totalitat a la llei de participació ciutadana, amb text alternatiu, amb la qual hem fet una mostra de que nosaltres estem preparats per assumir, evidentment, tasques legislatives i tasques de govern, tenim alternatives a la política del PP i sabem molt bé el que volem. És a dir, no estem en el no a lo que fa el PP, sinó en el sí a lo que nosaltres volem, no? En aquest sentit estem ja preparant dos lleis sobre el tema de consum, que és un tema sobre el que jo vaig interrogar al president de la Generalitat fa uns mesos, si se'n recordeu, i que és un tema abandonat, la protecció dels consumidors i usuaris per el govern del PP, i també estem preparant una llei sobre entitats locals menors que ara mateix també estan deixades de la mà de Déu, no? Igualment, sobre la resta d'iniciatives no legislatives, l'últim recompte que vàrem fer fa 2 o 3 mesos, les nostres iniciatives del nostre grup parlamentari suposaven un 40% del total d'iniciatives presentades a les Corts, el qual, per a ser un grup com som, xicotets, que des de luego no tenim el 40% de diputats, però sí tenim molta capacitat de treball. La veritat que tots els diputats del nostre grup se caracteritzen precisament per la capacitat de treball i hem assolit que el 40% d'iniciatives presentades, almenys en l'últim recompte que vam fer, siguen del nostre grup parlamentari. En aquest sentit, estar satisfets del nostre treball, encara que moltes de les nostres propostes, totes normalment no són aprovades, però veuen la llum pública i contribueixen a aquest debat lliure que conforma l'opinió pública i que és tan important en democràcia. Aquestes són les coses que volíem compartir, al marge de lo que ara vosaltres vulgueu preguntar i, evidentment, si no ho sé, el que pregunteu, trataré de respondre. Gràcies. Me la sé, la pregunta. No és la més còmoda, però me la sé. Anem a veure. El grup parlamentari, vosaltres que assistiu a les sessions plenàries, veureu que en tots els plens tot el món intervé. Tot el món intervé. Nosaltres fem una distribució de tasques que suposa, i si repasseu els diaris de sessions ho veureu, que és rotativa la intervenció. Diguem, en tots els plens, normalment, quan el PP no retalla, en la junta de portaveus hi ha una proposició de llei, una interpel·lació i 4 preguntes orals. I la pregunta al president. Aquestes són 7 coses, no? Aleshores, tots els plens, cada diputat fa una d'aquestes coses i se va rotant en l'ordre d'intervindre. De manera que quan acaba un període de sessions o quan s'ha acabat el torn rotatori, tot el món ha fet una proposició no de llei, una interpel·lació i més d'una, evidentment, perquè preguntes orals n'hi ha més d'una pregunta oral, no? Les que toquen en funció dels plens que n'hi ha. Llevat de mi, que soc la que menys intervé, però faig la pregunta al president, no? En aquest sentit, això està funcionant. Cada diputat té, una part de protagonisme en el plenari i en les comissions, evidentment, el protagonisme que cada uno se busca en funció de les iniciatives que presenta, perquè les comissions tenen una altra dinàmica i és que totes les iniciatives se veuen en funció de qui les presenta. En aquest sentit, jo crec que cap diputat del grup parlamentari té queixa, almenys a mi no me l'han traslladat, i el treball s'organitza de setmana en setmana, lògicament, perquè si no, no sabríem qui té que intervindre en els plens i això, com veureu, no ha tingut ningun problema. Sí que jo estava fora quan va passar lo de la junta de portaveus, jo encara no he pogut fer-me en l'acte d'aquesta junta i llegir exactament el que es va dir, però sí que evidentment m'he llegit el que va eixir en premsa. La diputada Marcos, evidentment jo no li vaig a negar el seu dret a opinar el que ella crega oportú sobre el funcionament del grup. Cada uno té el seu estil i cada uno trasllada a l'opinió pública el que creu convenient. Desde luego, desde el meu punt de vista, jo crec que des de la majoria de diputats del nostre grup no està fonamentat el que ella planteja. Cada diputat té una assignació econòmica que se trasllada a on el diputat vol.
És a dir, les assignacions econòmiques de cada diputat van al compte corrent que el diputat designa. Que jo, a vegades, no sé ni quin és aquest compte corrent, ni m'interessa, perquè és una assignació que té el diputat per a desenvolupar el seu treball. I, per tant, el diputat decideix. I això és així, des del principi de legislatura, i la diputada Marcos ho sap també, no? A lo millor va ser, jo penso que a lo millor va ser una recerca, una búsqueda de notorietat en una mateixa junta de portaveus, però que a més no ha tingut més transcendència tampoc, perquè evidentment les coses funcionen com han de funcionar, cada uno des de la seva parcel·la, cada uno des de la seva sensibilitat política, que jo crec que s'ha de respectar, i a més ens enriqueix, perquè els matisos són importants. I, bueno, en tot cas, en una propera reunió de grup sí que tractarem aquestes inquietuds i aquesta manera d'opinar sobre determinades coses que a la vista de tots vosaltres està que tot el món té la seva quota igual de participació, sobretot en el plenari, diguem que és el més notari, no? I en la política, que és el que més importa, no? En aquest sentit, bueno, pues no compartir aquestes paraules de la diputada Marcos, però en tot cas, evidentment, té el dret a expressar la seva opinió. Més coses? La convivència, sinó quan uno trasllada l'opinió pública a una sèrie d'asseveracions que des del meu punt de vista no s'acosten a la realitat, evidentment que s'ha ressentit la imatge pública, i d'això és el que anem a parlar també en una propera reunió de grup parlamentari. Però el que és la convivència realment no correspon a aquestes declaracions, perquè aquesta inquietud no s'ha expressat en cap reunió de grup que hagin mantingut, ni, en fi, ens veiem quotidianament en el grup parlamentari i ningú s'ha queixat de que tinc poques iniciatives o de que, en fi, en principi no correspon a la realitat. Sí que és cert que, bueno, que en tot cas, com que les opinions sí que haurien, per almenys les informacions, les opinions cada un té la que vol, però les informacions haurien de correspondre a la realitat, sí que és un tema que ens preocupa i en aquest sentit ho tractarem, però des del respecte a cada un. Jo crec que les coses influeixen en la mesura que uno no accepta la diferència de l'altre. Jo soc una persona que accepta les diferències dels altres, i encaixa bé les diferències dels altres i les entén des d'un grup parlamentari que se constitueix des de la pluralitat i des de la diversitat, i que precisament jo això per a mi és una riquesa, no és un trencament de la imatge pública, sinó que és mostrar una imatge plural d'una societat plural també, perquè el nostre electorat és molt divers i per tant responem a la diversitat del nostre electorat. Quan un accepta aquesta diferència, la convivència no només és possible, sinó pot ser en harmonia, no? El problema és quan uno té un caràcter o una manera de ser que no accepta la diferència de l'altre. Aleshores sí que, evidentment, l'harmonia és més difícil. Però, bueno, tots hem d'aprendre a respectar la diferència de l'altre, no? I aquesta és la meva opinió. En aquest cas parlé més que com a portaveu, com a diputada, no? Pues anem a veure si tots podem respectar l'altre, no? I aquest seria l'objectiu també del nostre grup, no? Aprendre a respectar-nos. Alguna cosa més? Pues vaig a deixar perquè tinc una agenda un poquet apretada avui.